La Generalitat de Cataluña considera mucho este casal precisamente por ser el más antiguo y el porque ha mantenido en tantos años, que se dice fácilmente 189 años, pero no es nada fácil, a través de todos los periodos que ha pasado Cuba, de guerras de independencia, de distintas presidencias, de distintos problemas, el mismo proceso revolucionario, pues todo eso ha conllevado a irnos adecuando nosotros a todas esas circunstancias, ¿no? Realmente a los catalanes les tocó ser de los últimos en llegar a Cuba y a las Américas en general. Sabemos que no fue hasta finales del siglo XVIII que comenzaron ya oficialmente. No quiere decir que no haya ninguno que haya incursionado mucho antes, pero sí a partir de finales del siglo XVIII, y la oleada más fuerte fue en el siglo XIX. Pienso que haber mantenido la cultura catalana tantos años, y de promoverla al público, porque nosotros tenemos asociados 890, pero de ellos 358 no son catalanes. Tenemos socios de número, tenemos socios favorecedores y también tenemos socios benefactores. Hay 3 categorías de socios. Los socios de número son aquellos que son naturales o hijos o hasta nietos de catalanes. Y de los socios favorecedores son los que tienen vínculos afectivos con la sociedad, ya sea por que tienen amigos o porque han ido a Cataluña por algún tema de trabajo o porque les gusta la cultura catalana. Ahí son los socios favorecedores. Y tenemos los socios benefactores, que son los socios que fallecieron, pero que sus familiares les siguen pagando una cuota, porque con eso ellos se pueden colaborar para el panteón del casal. Yo conocí realmente lo que era la sociedad como tal en el vínculo ya que yo establecí dentro del propio Cementerio Colón, cuando iban a llevar la propiedad para el panteón social. Después me hice el trabajo de los catalanes en el cementerio como tal, y de ahí no he tenido freno. No he podido parar y me debato entre 2 líneas investigativas: cementerios como tal y catalanes. ¿Y cuando se vinculan? Es algo maravilloso, porque ahí sí es cuando veo realmente el vínculo más estrecho de la historia, porque los puedo llevar de la muerte a la vida. Aquesta és, crec que, l'única biblioteca de Cuba que s'especialitza en temes catalans. A altres biblioteques es poden trobar alguns llibres, però com aquesta crec que no. Tenim de cultura, tenim de catalanisme, tenim d'història, tenim obres de teatre, de literatura i sobretot aquests donatius de llibres de l'aprenentatge del català. Tenemos programas todos los fines de semana, viernes y sábado. Estos programas son variados desde el punto de vista que tenemos diferentes géneros musicales, pero siempre vinculados con algo catalán. Conocíamos alguna habanera, 20 años, la habanera Tú, la Paloma, pero así de oídas, o sea, como interpretar, yo estoy seguro que nunca había cantado una habanera. Y entonces, pero bueno, nos dijeron que si queríamos probar suerte y nos pareció bien. Hoy en este momento casi no interpreto otra cosa que no sea habanera. Y estoy muy claro del vínculo que a través de las habaneras tienen los pueblos de Cataluña y La Habana. O sea, sabemos que allá se hacen las ferias, las cantadas en Calella de Palafrugell, en otros lugares también de España hay, pero bueno, los de Calella son muy importantes, incluso estamos al tanto de las tradiciones, que si se cierra con la Bella Lola y el pañuelito, y o sea, y todas esas cosas un poco las hemos trasladado aquí. Los que vienen a la sociedad, la misma directiva, se ha encargado de que las habaneras no mueran. Te podrás imaginar en los años 80 bailar una sardana en Cuba y en La Habana. Aprendimos aquellos primeros puntos, el punto corto, el punto largo. El 27 de enero de 1990 se hace oficial la refundación del Esbar Danzaire, y por respeto al trabajo que se había hecho anteriormente nos acogimos a la misma denominación que era la de la Virgen La Moreneta, es decir, la patrona de Cataluña. Entonces, Esbar Danzaire Montserrat de La Habana. Ahí empezó toda la historia.
Y tú dirás, ¿de qué me habla pues este chico? Si él es cubano de todas formas y caribeño y de la isla más movida de todo este pues continente. Pues hijo mío, sí, toda esa mezcla de alguna manera dieron, creo yo, en un producto que en ese tiempo, en esa etapa, hizo furor. Es decir, las miradas de la danza vinieron hacia el Esbart Danzaire Montserrat de La Habana. Cuando salí de La Habana, válgame Dios, nadie me ha visto salir si no fui Por las calles habaneras vas a ver mucho la impronta catalana en edificaciones, en la huella que dejaron en la política también. Hubo muchos catalanes independentistas que contribuyeron también a la libertad de Cuba del coloniaje español, y de los comercios catalanes pues ni se diga. Este archivo como tal, bueno, tiene fuentes documentales desde el siglo XIX hasta más o menos el 2000, 2008 aproximadamente. Los fondos fundamentales aquí, bueno, el principal es Socorro, que es el archivo que da la razón de ser de esta sociedad, como es la ayuda a aquellos catalanes que no tuvieron la suerte de hacer las Américas. Y bueno, de este archivo están las ayudas que ellos pidieron, tanto monetarias como los registros de pasajes, donde hubo mucha cantidad de catalán que no tuvo suerte aquí y pidió regresar a Cataluña, y estos registros se guardan. Tenemos también las actas que se levantaron de la sociedad desde que comienza la sociedad. También están las memorias anuales que cada año se confeccionaban de todo el trabajo realizado durante un año. Hay un archivo muy importante que no es de esta institución como tal, pero que atesoramos porque nos da mucho conocimiento acerca de la vida catalana social que llevaban los catalanes aquí, no solo en La Habana, sino también en toda Cuba, que es el archivo del Centre Català de La Habana, institución que desapareció, bueno, en 1965, y los tenemos aquí. Existe también el archivo de la Ermita de Montserrat y el archivo del Panteón Social, porque el Panteón Social es para aquellos catalanes, por supuesto, que no tenían dinero para comprar un terreno y construir su sepulcro en el cementerio de La Habana. También poseemos una hemeroteca. No es una hemeroteca grande, pero sí posee fuentes muy importantes, como son las dos publicaciones más grandes que tuvieron los catalanes aquí en La Habana, como va a ser La Nueva Cataluña. Abarca desde 1908 hasta 1959, y Vida Catalana, que llega hasta 1924, pero de un corte parecido a La Nueva Cataluña. Es un orgullo estar en la directiva del casal más antiguo del mundo. Y para nosotros eso es una bandera, eso es un triunfo y un mérito y un orgullo, estar en el casal más antiguo del mundo. Yo espero que mi nieta sea la tesorera. Yo tengo una nieta, ¿ustedes la han visto? La niña de Ingrid, ¿o no la han visto? Sí. Es mi nieta, es la hija de mi hijo, y yo espero que mi nieta sea la tesorera, y la de la línea que sea la secretaria ejecutiva, porque eso es así. Creo que ha sido un trabajo que se debe valorar mucho. Redescubrir la verdadera historia de los catalanes que aquí. Ellos me fueron hablando a través de las páginas de las publicaciones, de los documentos, descubrí la historia que formaron aquí en Cuba. Y siempre digo que la historia de Cataluña estuviera incompleta si le falta la historia de Cuba, que ellos hicieron en Cuba. Negua, initlazotli, inacitoto, inhuica. Negua, initlazotli, sanchihuil, itlapali, guaonsenca, naguaniusi, xochimel, tlaca, negua, initlazotli. L'Orfeó català es va formar en un principi per gent que vivia als Estats Units i que treballava a la construcció.
i amb el terratrèmol de San Francisco van quedar sense feina i van vindre cap aquí. I com a tema per reunir-se van formar un grup coral. I llavors això, per cantar les cançons que no es podien escoltar aquí, no? Les cançons catalanes, i van formar un grup coral a Mèxic. I per això aquell casal es diu Orfeó Català de Mèxic, no? I llavors doncs és part essencial, no?, de la casa. Realmente ha sido pues desde hace ya 10 años, ¿no? que tengo aquí dirigiendo, montando música catalana, haciendo estreno de música catalana aquí en México. La música catalana normalmente pues habla acerca de los padecimientos que ha tenido, ¿no? La música tradicional es muy interesante, ¿no? Es muy sufrida y realmente los compositores tienen una característica muy interesante, que es el manejo de la armonía, el manejo del contrapunto, de las melodías. Aquí estuvieron dirigiendo varios catalanes y varios de ellos hicieron arreglos para el coro del Orfeo de México. Entonces realmente es muy interesante. Independientemente del vínculo con la tierra de mi madre, bueno, hay dos cosas importantes. Yo todo el tiempo estoy cantando. Mis hijos me callaban. Cuando eran pequeños me decían, por favor. Pero además sí hay canciones que yo he escuchado toda la vida y el estarlas, digamos, interpretando es algo que a mí me simbra, porque es más, me ha sacado lágrimas, pues. He llegado hasta ese punto porque sí hay una cuestión que está en mi corazón por mi madre. Aunque ella poco hablaba de la guerra y del exilio, adoptó a México y dijo, aquí estoy. Yo creo que la vida me ha traído por acá. Tuve la oportunidad de conocer la cultura catalana de cerca con mi esposa. Digo, no hablamos catalán, pero el poder pronunciarlo y decir y cantarlo es muy emocionante. És per això que estem aquí. La meva vida ha passat per aquí, des de molt jove, o sigui, des de jovenet. He format part de l'Orfeó. No, bueno, això estava ple de moviment. Hi havia grup de l'Esbar Dansaire, grup de la joventut de l'Orfeó Català de Mèxic, el Futbol Club Barcelona, hi havia el GEC, grup excursionista a Catalunya, i estava ple d'activitats, o sigui, això bullia de gent, no? Per mi la gent de l'exili eren els meus herois de petit, no? I venir aquí a l'Orfeó Català i trobar-me amb tanta gent que venia d'aquesta tragèdia, d'aquesta diàspora republicana catalana que van lluitar per les llibertats, per la democràcia, per unes idees que van ser prohibides durant la dictadura del franquisme, la llarga nit del franquisme, doncs per mi era tota una fascinació, no? I em va encantar trobar-me envoltat d'aquests records, aquesta història tan plena, tan fabulosa, tan rica y de tanta dignidad. Y he tenido la oportunidad, afortunadamente, de conocer mucha gente exiliada que llegó en el 39 y que ya no están. Entonces tuve la oportunidad de vivir con ellos, de que me contaran la historia y bueno, un cierto sentimiento, ¿no? No podem oblidar que Mèxic especialment va ser un país que va obrir les portes de bat a bat, va fer l'impossible, es van fer sacrificis fins i tot per rescatar a moltíssima gent republicana exiliada. En el Orfeo, cuando el exilio, hay todas las publicaciones que estaban prohibidas en Cataluña se hicieron aquí. Hay un patrimonio muy rico que tiene el Orfeo y que históricamente pues lo dona, ¿no? Lo da. Soy nascut a Terrassa
I el meu pare va venir el 39 amb tota la veu de refugiats, després de passar per camps de concentració a França. Vaig arribar a Mèxic el 19 de novembre de 1941. Vam estar 2 mesos i mig a Casablanca. Quan va arribar al barco hi havia mantega. Me'n recordo que mantega i llet, que feia anys que no veiem, perquè ens va agafar també el racionament a França. Doncs, bueno, estàvem al·lucinats. I després un barco, imagina't, pels nois, no? El meu germà tenia 11 anys, 3 més que jo 8, i llavors, bueno, estàvem com bojos en el barco, pujant, corrents, a més ens deixàvem fer de tot. Doncs va ser molt, molt maco aquell viatge. Jo vaig venir al país l'any 1947 i des d'aleshores em vaig incorporar a l'Orfeó, que ha estat la segona casa per a mi, i on he conviscut amb tots els catalans de Mèxic, o molts d'ells. Ens esperaven en el port de Veracreu i ens esperaven amb rams de flors per les mamàs, i per nosaltres ens donaven fruites, i unes fruites que no coneixíem. Un mamell, el chico zapote. Nosaltres els miràvem així, l'únic que coneixíem eren els plàtans. Quan vaig arribar a Mèxic vaig tenir una sensació de llibertat absoluta i d'adaptació a una societat on hi ha molta misèria i molts contrastos, però jo sempre em vaig fer en els medis catalans. La veritat és que jo me'n recordo poc de coses de Catalunya, molt específiques. Per exemple, del departament dels meus avis, d'aquestes coses me'n recordo. De Catalunya ho recordo tot. He viscut enyorat durant molts anys i hem tractat de reproduir-ho a Mèxic. O sigui, l'intent d'aquesta casa és de reproduir aquest enyorament personal i transmetre'l a través de la seva cultura en el país on som. Me he topado con catalanes de allá que vienen, sobre todo jóvenes, que hablando del exilio, por ejemplo, no tienen la menor idea. No, es increíble, pero no sé por qué esa parte de la historia no la enseñan. Entonces, yo diría que abrieran un poco los ojos, que vieran realmente lo que los catalanes vivieron con la guerra civil, el hecho de salir de allá, venirse acá, formar una vida, yo creo que deja mucha enseñanza. I jo me vaig criar a Catalunya durant 6 anys i mig, vaig estar a l'escola a la Sedeta, al barri de Gràcia, vaig fer moltíssims amics i jo vaig aprendre tot en català, és a dir, matemàtica, geografia, ciències socials, i quan vaig arribar aquí a Mèxic, doncs em faltava aquest vincle que tenia amb Catalunya. I després me'n vaig moure a la ciutat de Mèxic i me'n vaig començar a involucrar als catalans a Mèxic, és a dir, amb l'Orfeó, amb l'Assemblea Nacional Catalana, amb el CDR, i és com he arribat fins aquí. Doncs mira, jo he viscut allà 10 anys a Barcelona perquè he anat a estudiar un doctorat en Psicologia Social i llavors des del principi he conegut el meu company, o sigui que ja m'he fet una mica catalana només arribar allà i ja m'he quedat allà, o sigui he acabat el doctorat i m'he quedat 5 anys més, ha nascut la meva filla allà i ja està. La nostra filla va néixer a Barcelona però ja porta més anys vivint aquí que allà. I la veritat és que ens agrada molt viatjar tant per Catalunya com per Mèxic, no? I ens agrada molt conèixer el país, no? També això té a veure amb venir aquí, no? Que la Maria pogués també conèixer el seu altre país, però quan portàvem un any vivint aquí vaig veure que la nena començava a parlar menys el català, no? I això em va preocupar. L'avi és exiliat, ha arribat al Mèxic als anys 30, ha estat a Marsella, després a Cuba i després la seva família ha arribat a la ciutat de Mèxic. I tinc ganes de parlar català amb l'avi. Pues me gustaría hacer una maestría en Barcelona. Además de eso, mi bisabuelo era catalán.
para no perder tanto la raíz. Y tengo varios amigos en Catalunya. L'Orfeó és casa meva. Pot passar qualsevol cosa a la vida que quan un arriba a l'Orfeó, d'alguna manera els problemes comencen a esvair-se, no? I jo sento que si no hagués estat per l'Orfeó poder no seguiria a Mèxic. Algunes males èpoques potser no les hauria aguantat. L'Orfeó aquí és part de la meva família. La família escollida és a l'Orfeó. I la funció integradora, la funció de plec, la funció d'ajudar aquells que venen potser una mica atemorits o potser una mica sense saber massa bé què trobaran, com és el país, no? I sentir que hi ha més catalans, que han sobreviscut, que continuen, que estan bé. Trobes una part de la família aquí, és el que et dic. Aquí Mèxic és un país molt hospitalari des del primer dia, t'obren les portes, et conviden a casa, a xerrar, no és per res una actitud de rebuig, sinó al contrari, obrir els braços, acollir-te, fer-te sentir com a casa des del primer dia. És un país apassionant. És un país que és una bogeria. És un país apassionant per aquells de nosaltres que ens agrada una mica el caos. Però t'enganxa. No sé què té Mèxic. Mèxic enganxa. Catalunya ha sobreviscut a través del temps i de les generacions, a través de la seva cultura i la seva personalitat. Aleshores, jo crec que nosaltres tenim l'obligació de fer el mateix a l'estranger, aquí a Mèxic, i ho farem tant temps com es pugui. Maestra, si usted es güerita y de ojo azul y habla rete raro, ¿por qué siempre usted, cuando llegamos, siempre la quieren? Digo, porque hay una cosa, entre las etnias, inmediatamente nos comunicamos. ¿Por qué? Nos sentimos iguales. Entonces no importa el ojo azul, el pelo rubio, el que hable raro, es el corazón. La etnia se siente de igualdad y entonces inmediatamente entramos en conversación, en ir a paseos, en hacer muchas cosas. Paseos a la milpa, als seus cultius. Y pues sí, digo, pero eso lo hace la etnia. Porque en la etnia, ¿qué creemos? En la defensa de la lengua, en la defensa de la tierra, en la defensa de la libertad y en la igualdad primero. I doncs deien, no, pues sí. Jo sento que aquesta casa ha de continuar dins de lo possible en aquest mateix ambient i faré els possibles perquè això es pugui continuar. Tota bona història amb els seus bons i mals moments, amb les llums i les ombres, ha de ser recollida en un llibre i s'ha de compartir. Petjades és un cúmul de records i d'experiències. La presentació de Petjades, que recull la història del nostre casal i de la petjada catalana a la península de Yucatán, ens va permetre compartir el resultat del camí fet des de Mèrida, ciutat on estem establerts des de fa 24 anys. Des del sud-est de Mèxic hem teixit ponts entre Catalunya i la terra d'acollida. La presentació del llibre també ens va permetre viatjar a l'Havana i a Ciutat de Mèxic, agermanant-nos amb els casals catalans d'aquestes dues ciutats. Aquest encontre gairebé familiar, que recordem amb gran estima, és l'inici i el motor del documental Racons. El casal català de la península de Yucatán va néixer el dia de Sant Jordi de l'any 1997. La seva primera seu va ser l'edifici que actualment encara ocupa l'hotel Dolores Alba, ubicat al centre històric de Mèrida. L'objectiu del grup impulsor era promoure Catalunya a la regió i ràpidament l'entitat va començar a oferir activitats de tot tipus, conferències, exposicions, cursos. Des de llavors, desenes d'experiències s'han anat sumant a aquesta voluntat intercultural de teixir vincles entre una banda i l'altra de l'oceà. La connexió del casal amb la cultura maia sempre ha estat present, sobretot a través del ritual del foc sagrat durant la revetlla de Sant Joan. També ens hem vinculat amb altres casals llatinoamericans i del món i hem ofert activitats per la reflexió, l'acció, la creació i la conservació del patrimoni i les memòries compartides, on les edats, els gèneres i els orígens es mesclen de forma festiva. Totes i tots estan convidats a formar part del casal, una comunitat oberta, integradora, horitzontal i pacífica, una àgora de barri, un centre cívic al tròpic. El clímax d'aquesta activitat comunitària va ser el Mercasal, un mercat dominical que va comptar amb la col·laboració de productors locals, artistes, activistes i desenes de persones que venien a gaudir de l'ambient màgic que s'hi gestava.
Al Mercasal s'hi van fer molts tallers sobre consum responsable, conservació de la natura, igualtat de gènere, diàleg intercultural, integració de les diversitats i molts altres temes importants per la construcció d'aquest nou món que ja està emergint, per fi. El Mercasal, com a projecte del casal, va ser un espai per a la transformació social i una mostra real del poder que tenim quan ens unim des del respecte i des de l'amor. El Mercasal encara ens invita a pensar que una forma alternativa de viure és possible, sempre que hi hagi compromís, esforç, il·lusió, felicitat i somriures, en definitiva. I música, molta música, ja que cal ballar totes les revolucions. Som fils de tots els colors i tots els gruixos, i la cultura ens uneix i ens vincula en un teixit de respecte, amor i harmonia. Des del casal hem intentat filar les històries, els records, els anhels i les vivències de totes les persones que han participat a les activitats, sempre obertes, sempre encarades al bé comú. Creiem que per afrontar els reptes del segle XXI, els casals hem de ser centres de referència i de transformació social amb els valors genuïns de la cultura catalana, que per a nosaltres, més enllà del patrimoni físic i de les tradicions, són el civisme, la integració i el compromís social. El casal és una escola de vida, sens dubte, i aprenem a debatre, a construir, a dialogar i a operar en aquest món quadrat que hauria de ser més circular, més horitzontal, més divers, més femení, amb més color, amb més obertura, amb més somriures i, sobretot, amb més oportunitats per a tothom. Al casal hi seguim aprenent coses cada dia, i en aquest aprenentatge seguim motivats per la voluntat irrompible de canviar el món, encara que només sigui amb un petit gra de sorra. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que des de dalt un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de ser massa grans, tenen por de sentir-se sols i és així. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no ens descobreixin, detectors pels secrets del cor, i és així. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre